Es preveu que 16 milions de turistes visitin aquest any Catalunya. El 60% ho farà al llarg de l'estiu, segons l'índex de la Universitat Autònoma de Barcelona d'Activitat Turística. El grup més nombrós segueix sent el de francesos i anglesos, tot i que els nord-americans i els russos són un col·lectiu que creix any rere any. Les destinacions preferides per aquests visitants són Barcelona, la Costa Brava i la Costa Daurada. Malgrat això, l'estudi de la UAB recomana diversificar l'oferta a la resta del territori. En termes d'eficiència, però també en termes d'equilibri territorial, seria bo que aprofitéssim aquests creixements per després difondre's doncs, a l'interior de Lleida, a les zones muntanyeres, a les zones de muntanya, a l'interior de la província de Barcelona, etc. Perquè això, a més, facilitarà, diguem-ne, la sostenibilitat del creixement turístic. En aquesta línia també treballa el Departament de Turisme, que vol posar en marxa un pla d'internacionalització del turisme d'interior. El primer pas ha estat impulsar l'enoturisme entre els cellers de Catalunya. La Generalitat vol donar un canvi de rumb a models turístics que es promocionen en alguns municipis com Salou. Que nosaltres volem joves a Catalunya, sí, que és un públic importantíssim també, però que creiem que tenim prou diversitat, prou atractius per no tenir que recórrer a segons quines pràctiques que no són segurament ni bones per als propis joves i segurament tampoc per la imatge de la destinació. A finals d'any, la Generalitat emprendrà un pla per renovar els equipaments i allotjaments turístics que ja han quedat obsolets en alguns municipis de la costa amb la col·laboració dels empresaris de la zona.